La rosa absent. En el dia de Sant Jordi, jo m'enyoro de la rosa que ella em regalava. Una rosa sempre roja. Quants anys jo la vaig lluir ofenosa pels carrers. Quants anys la vaig contemplar, tan bonica en el pitxer. Perquè quan la vida passa, la rutina ens va guanyant. I ja no ens dèiem t'estimo com ens dèiem temps abans. Per Sant Jordi era el moment de revivar la passió, amb aquesta rosa roja que és símbol d'estimació. La rosa em deia, encara t'estimo, tant o més que en temps passats, i per mi ets la més bonica amb el teu rostre cansat, per els temps i les fatigues que tots dos hem viscut junts, i encara encenen guspires quan em miren els teus ulls. I desitjo acaronar-te i compartir les il·lusions, i quan em bessen els teus llavis no envejo a ningú del món. Però la vida gelosa ens va separar a tots dos, i amb la seva absència la rosa és tan sol un dolç record. Quan avui veig les parelles passejant el seu amor, jo no les miro amb enveja, però les miro amb enyor. Avui ja no tinc la rosa, però em queda el seu record.